Queda inaugurada la nova Font del Lleó de Premià de Dalt. Es va celebrar una trobada a l'Espai La Fàbrica per inaugurar la nova font i posteriorment hi va haver una sessió de contes i xocolatada. La nova font es troba a la xemeneia de la plaça de la Fàbrica, a escassos metres de l'emplaçament original. El cap del lleó i el sant són els originals i s'han pogut aprofitar gràcies a que Josep Font i Josep Triadó pare van guardar-los en el seu moment. S'ha intentat al màxim respectar la imatge de l'antiga font. Tal com va recordar l'alcalde, deia la llegenda que tots aquells que venien des de Premià de Mar i anaven cap a la muntanya s'aturaven sempre a la Font del Lleó i l'aigua els donava forces per continuar el camí. També els qui treballaven a l'antiga fàbrica utilitzaven la Font del Lleó per agafar forces per la seva dura jornada. La plaça era plena a vessar i fins i tot es formaven cues per beure l'aigua de la font. Així doncs, es tracta de la recuperació i renovació d'un patrimoni històric i cultural de gran importància pel poble.